és la proposta de resolució que ha presentat en aquest cas el grup municipal del Partit Popular de Catalunya per tal que, de manera conjunta entre l'Ajuntament de Mataró i la Comissió de la Setmana Santa, s'iniciïn els tràmits per demanar a la Generalitat de Catalunya la distinció d'interès turístic català. Senyor López. Sí, gràcies, senyor alcalde. L'any 2002, concretament al març d'aquell any, les desfilades dels Armats de Mataró van rebre la distinció de ser reconegudes com a Patrimoni Cultural de la ciutat. 10 anys després, al ple municipal ordinari del mes d'abril de 2012, es va aprovar per una amplíssima majoria iniciar els tràmits per tal de que la Setmana Santa Mataronina fos declarada Patrimoni de la ciutat de Mataró, encarregant l'informe al senyor Xavier Alarcón i Campdepadrós, historiador mataroní i profund coneixedor de la història de la Setmana Santa Mataronina, de les confraries i germandats mataronines i del seu devenir en el transcurs dels segles. Gairebé un any després, al març de 2013, la distinció va ser una realitat i al ple ordinari d'aquell mes es va aprovar atorgar a la processó general de Divendres Sant el títol de Patrimoni de la ciutat. Val a dir que sense cap vot contrari, amb 25 vots a favor i només 2 abstencions. L'expedient d'atorgament d'aquesta distinció, recopilat i redactat pel senyor Alarcón, en resaltava l'arrelament secular a la ciutat d'algunes confraries i germandats. Cal recordar que precisament enguany la venerable Congregació dels Dolors, lligada a la Capella dels Dolors, està celebrant el seu 325è aniversari. Però d'altres, com el Via Crucis de Divendres Sant, que va des de la Basílica Santa Maria fins al cementiri dels Caputxins, es remunta als temps del segle XVII, quan a l'actual cementiri dels Caputxins hi havia un convent de frares. El gran valor artístic i estilístic de la processó general del Divendres Sant, que recull elements antics de la ciutat, amb d'altres accents estètics d'altres contrades i amb presència de dècades a la ciutat. La singularitat dels seus actes, amb una convivència gairebé perfecta entre actes de la més profunda tradició catalana amb altres portats pels mataronins amb arrels, especialment al sud d'Espanya. El gran nombre i varietat d'actes que van més enllà de la pròpia durada estricta de la Setmana Santa i que conformen una quarantena d'activitats. El seguiment massiu de molts mataronins i mataronines, però també i cada vegada més de persones que ens visiten de la resta de Catalunya. A tots aquests motius caldria afegir que han sabut integrar perfectament a persones vingudes d'altres països durant els últims anys i mantenen una activitat social molt rica durant tot l'any, col·laborant amb multitud d'actes que altres entitats de la ciutat organitzen. Han posat en valor el paper de les dones. Ara mateix són vàries les germanes majors, presidentes, que encapçalen les seves juntes de govern respectives, com a màximes dirigents de les seves entitats. Són ja, segons els indicadors del propi Ajuntament, un atractiu important per a persones que es decideixen a visitar la nostra ciutat. Entre els motius que relaten persones que venen a Mataró, destaca una xifra gens menyspreable que ho fa per gaudir de l'anomenat turisme religiós o de cultura popular, que tanta importància té per a moltes ciutats. Com a dada orientativa, recentment es feia públic que una ciutat com Lorca rep més de 350.000 visitants durant la seva Setmana Santa. Això per no parlar de les capitals andaluses o algunes de Castella com Zamora. És per tot això que proposem al Pla de l'Ajuntament de Mataró els següents acords. Començar a treballar conjuntament amb la Comissió de Setmana Santa la tramitació de la Setmana Santa per treballar a la tramitació de la Setmana Santa Mataronina del distintiu de festa d'interès turístic català, tal i com ja ho tenen altres manifestacions del mateix caire processional com ara les del Sant Enterrament a Tarragona o la processó i danses de la Mora a Verges, les passions d'Esparreguera o Olesa de Montserrat o més recentment l'anomenada processó del davallament de la Granadella. Designar una comissió de treball amb experts municipals i de les pròpies confraries i germandats per tal de tirar endavant aquest encàrrec i realitzar aquesta tasca amb la visió i finalitat d'assolir la mateixa distinció a nivell estatal. No obstant, el ple decidirà. Gràcies. Vots favorables a la mateixa. Gràcies. Abstencions. 4. No són 21, no, 26, 22 vots a favor i 4 abstencions.